Els tornejos són un punt de trobada i de respecte entre els infants. I són posant en pràctica el que han anat fent durant el curs. Hora de posar-se a prova? I sí, solen ser garantia d'èxit. Però per aconseguir-ho necessitem un equip que treballi ben coordinat, des dels àrbitres auxiliars fins als principals i organitzadors. Si és que els participants i el públic mereixen el millor, encara que també hem de col·laborar mirant però no intervenint. I per la promo, el boca orella ajuda i un bon cartell captiva. En general, els campionats solen motivar, sobretot si es va amb alguns amics i es fa un mínim de punts. Poden ser un esdeveniment obert al públic, formar part d'una festa a fi de trimestre o ser una part principal d'un casal d'estiu. Tornejos per a nens i nenes sense importar l'edat, on aprenen a regular les seves emocions com fan els seus referents. Aigua que així cal sent. També es poden fer altres modalitats, com el famós peces on quan captures una peça la passada t'acompanya que la pot col·locar al seu tauler, o el divertidíssim chat running, quan fas les jugades de córrer per clicar el rellotge, perquè si no t'acabarà el temps. Ara us comparteixo els meus tornejos preferits. I tu, quin és el teu campionat preferit? Ja diràs la teva. I que no falti, si vols venir a escacs, a unes bones classes has d'anar.